Intentem estar, bueno, mostrar el que passa el dia a dia del barri. Intentem que les entitats del barri, els veïns, la gent que treballa, pugui aportar la seva actualitat, els temes que els puguin interessar. Intentem estar al dia de tot el que succeeix i les iniciatives que vagin sortint. És veritat que el que fem, el que tenim molt clar, o que la idea que teníem darrere des de la mina.net, quan vam començar a dir si farem imatge pública del barri, era millorar la imatge. El nostre origen és una obra social, és un projecte d'educació social. L'únic és que entenem també que qualsevol projecte d'educació social té que ser ciutadà i sí que ens considerem un mitjà. Treballem amb TIC, Informació i Comunicació, som un mitjà ciutadà també. La gent del barri sí que està animada a participar i entén el projecte, encara que n'hi ha un petit problema, un petit hàndicap, que és el tema de la formació o de l'empoderament més bàsic en competència digital per poder això, fins i tot enviar un correu electrònic o poder fer-nos arribar a certa informació. Això és una altra de les branques de treball que tenim des de la mina.net, no? Treballar amb el teixit associatiu, els veïns, amb les persones del barri, per poder superar aquesta escletxa, no, de participació digital. Vam trobar que mentre treballàvem des de la mina.net, vam trobar que tot el material audiovisual era molt fàcil o era molt consumible dintre del barri i arribava molt, molt fàcilment. Val? La gent, això d'entrar a una pàgina web i llegir o veure fotos ja els interessa, però quan hi ha un vídeo tot canvia i la gent queda allà enganxada i arriba molt més. Vam decidir que era un pas molt interessant i vam llançar l'aventura aquesta des de la Mina TV, que és una mena com de plataforma, nosaltres diem això, televisió per internet, on el que volem és publicar material audiovisual del barri, també crear, val? Que serien les entrevistes, que tingués un tipus de qualitat. Llavors, també es van començar, tampoc no sabíem ben bé com començar, i van començar amb les entrevistes del barri, amb gent del barri, més o menys referents a vegades o no, que es pogués parlar també de temes molt concrets, també perquè ens agradava molt la idea de treballar tot el tema de la memòria històrica del barri més propera, on la gent en un barri com aquest, que és de recent construcció o de construcció quasi immediata, és algo que té una mancança molt gran, no? La gent li costa recordar o li costa veure com el barri ha evolucionat durant el pas del temps.